i que intentaré compensar també amb una certa brevetat en la roda de premsa. Per començar, volia valorar els acords del govern que ha pres en el dia d'avui, que ha comunicat el conseller de la propaganda per no perdre la costum, i després em referiré a alguna de les qüestions que ha fet referència al conseller Homs. En primer lloc, veiem una reacció del govern pel que fa a la distribució d'aliments i a la distribució solidària d'aliments positiva, que valorem positivament, però que entenem que és una reacció a les crítiques i que per part de l'oposició durant el ple de la setmana passada va haver-hi a través de diferents interpel·lacions de diferents grups parlamentaris, també entre ells del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Vist això, no m'ha semblat veure, més enllà de la venda d'uns immobles, no m'ha semblat veure absolutament cap mena d'acord que formi part del pla de govern que va presentar el president de la Generalitat fa 15 dies, després també d'una reunió del Consell Executiu. I dic això precisament perquè demà té lloc en el Parlament de Catalunya aquesta reunió del Pacte pel Dret a Decidir, que està, no va dir segurament, no, segur, molt en la línia del que són les prioritats, les autèntiques prioritats del govern de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana. És a dir, el pacte o el pla de govern que va presentar el president era una excusa que necessitava sortir en un moment determinat per justificar segurament la voluntat del govern, però l'autèntica voluntat del govern és aquella que des del Partit Popular hem vingut denunciant des de l'inici de la legislatura. No hi ha acció de govern eficaç i efectiva, no hi ha preocupació real del govern de la Generalitat pels problemes que pateixen els ciutadans de Catalunya. L'única prioritat i els únics objectius del govern de Convergència i Unió i del seu soci parlamentari, Esquerra Republicana, és tot allò que fa referència al dret a decidir i afegim necessàriament el dret a decidir la independència de Catalunya. I és fruit d'aquesta voluntat del govern que s'expressa sovint, i jo ara els ensenyaré també una petita mostra, pel que segurament el Partit Socialista i Foment del Treball han decidit ja despenjar-se d'aquesta reunió del Pacte pel Dret a Decidir. Estem convençuts que a mesura que la societat catalana vagi coneixent l'autèntica voluntat del govern de Convergència i Unió, doncs s'anirà despenjant d'aquest objectiu del dret a decidir. Si m'ho permeten, jo els ensenyo aquesta imatge extreta del Facebook de Convergència i Unió, on diu el nostre objectiu no és la consulta, és guanyar la consulta. I per tant, això crec que posa encara més en evidència que l'objectiu del govern de Convergència i Unió és el dret a decidir la independència de Catalunya. Una altra qüestió que també està d'actualitat des de divendres passat i també pren actualitat amb les paraules del conseller Homs avui al sortir del govern de la reunió del govern de la Generalitat és en relació a la reforma de les administracions plantejada com a propostes, reitero, perquè a vegades sembla que les propostes que es fan són decisions fermes i no són propostes, és una diagnosi el que es va presentar en el Consell de Ministres de la setmana passada i un grapat de propostes per tal de corregir aquells aspectes que a partir de la diagnosi es considera que són errònies, per tal de reformar les administracions. I aquí el govern de l'Estat el que està fent en relació a les comunitats i també el propi govern de l'Estat, tot i que pel que fa al govern de l'Estat la decisió és ferma, és que o es redueix administració o es redueix l'estat del benestar.
o som capaços de reduir les despeses de funcionament ordinari de l'administració de l'Estat i també de les comunitats autònomes, o necessàriament ens veiem abocats a reduir l'estat del benestar i, per tant, determinats serveis que es presten a la ciutadania, com són educació, com són sanitat, com són serveis socials. I el govern de l'Estat està plenament decidit a reduir administració per tal de no perjudicar encara més a la ciutadania i no perjudicar l'estat del benestar. I quan surt el conseller de la propaganda a explicar que l'Estat no ha fet absolutament res per reduir-se, doncs recordar-li que es miri els papers, es miri els documents i veurà que de l'Estat s'han adoptat mesures per reduir des de càrrecs eventuals fins a reduir entitats fins a un número de 80, reduir i suprimir fundacions, una quantitat també important de fundacions, que s'han limitat els sous dels directius dels organismes estatals, cosa que no ha passat a Catalunya ni en el govern de la Generalitat de Catalunya, on continuen havent-hi els sous més elevats del conjunt de l'Estat, que el govern de la Generalitat fa 2 anys i mig es va comprometre a la supressió d'unes 66 entitats vinculades a l'administració de la Generalitat i fins a aquest moment, 2 anys i mig més tard, només se n'han fet efectius 29, que en el rànquing de comunitats que més entitats han suprimit, Catalunya precisament és de les que surt més mal parada perquè no ha adoptat les mesures que es preveien inicialment i, per tant, creiem que val la pena que el conseller Homs, en comptes de mirar tant el que fa l'Estat, que miri la part positiva del que es fa en l'Estat i que prengui nota també per intentar-ho fer a la Generalitat de Catalunya. Dit això, resto a la seva disposició per si tenen alguna pregunta o alguna consideració que volen que els hi faci. Sí, jo volia preguntar-li per el Partit Popular fer unes crítiques entorn al pressupost del tricentenari de la Generalitat, que té un pressupost que puja més o menys a 3,5 milions d'euros, però en tot cas el bicentenari del 1808 a Madrid va costar 28 milions d'euros, el bicentenari de la Constitució de Cádiz 21 milions d'euros i de moment el mil·lenari a Granada ja porta 8,3 milions d'euros gastats. Volia saber quin era el pressupost que creia que fora adient per una celebració com aquesta de la Generalitat i si encara creu que és un cost excessiu. Mira, no ho sé. Em consta que totes aquestes celebracions de les que vostè ha parlat hi ha també participacions privades, patrocinis d'entitats i d'empreses privades. Per tant, no sé exactament quina és la part d'aportació pública que hi deu haver o que hi ha hagut o que hi haurà en el seu moment. Jo el que sí que li puc dir és a nosaltres, com a grup parlamentari del Partit Popular Català, el que ens correspon és el control del govern de la Generalitat i en aquest sentit les finances del govern de la Generalitat no permeten segons quines alegries i no permeten segons quins excessos. Vostè ha donat una xifra d'un pressupost de les celebracions del tricentenari. M'ha parlat de 3 milions i poc d'euros, que jo no sé d'on vostè els ha tret, perquè el pressupost de l'any 2013 nosaltres no el coneixem. Nosaltres sí que coneixem que ja hi ha hagut una adjudicació per part del Departament de Presidència de 930.000 euros per la conceptualització de les festes del tricentenari. Sí coneixem que també hi ha hagut una adjudicació per part de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals de 1.200.000 euros per l'elaboració d'un documental o d'una minissèrie sobre el tricentenari. Sí coneixem també que hi ha un compromís, si bé no formalitzat, de l'Institut Català d'Indústries Culturals d'aportació de 600.000 euros també en aquesta sèrie de TV3 i per tant estaríem parlant ja segurament de la xifra a la que vostè s'ha referit i estic convençut que això no és absolutament totes les despeses que es destinaran al tricentenari. Miri, el govern de la Generalitat de Catalunya en aquest moment no té accés als mercats financers. En aquest moment la Generalitat de Catalunya té unes deutes importantíssimes des d'entitats del tercer sector, amb el sector farmacèutic, amb ciutadans, etc. Per tant, és en aquest marc en el qual fem la crítica
d'una despesa que, a més, coneixent quin és el tarannà del govern de la Generalitat, i només cal veure, doncs, per exemple, el programa del simpòsium del Catalunya contra Espanya, que, emparat sota el Departament de la Presidència, es farà durant el proper mes de desembre. Sí que és a partir de totes aquestes circumstàncies que nosaltres fem aquesta crítica. Escolti'm, perdó, no sé si és una pregunta o és una afirmació, però han quedat fatal amb el pacte amb Método 3. Ho dic perquè, clar, vam tenir aquí la senyora Camacho dient que arribaríem fins al final, el senyor Enric Millo, que em dol avui que no sigui ell aquí, no perdràs, mereix la seva presència, dient que allò del Duran, el pacte del senyor Duran en Fiscalia era una conxorxa, etc. Han fet exactament el mateix. I jo crec que s'ha quedat una mica a l'opinió pública la sensació, al final, que la gravació va sortir del PP, entre altres raons, perquè ho ha dit un advocat, perdoni, no, és que ho ha dit un advocat... De la defensa. Sí, però no l'han ni desmentit, ni tan sols... No, el detall... Perdoni, ni tan sols han fet allò d'amenacem amb una querella. El detall és important que ho hagi dit un advocat de la defensa. Quin objectiu principal, precisament, és la defensa d'aquelles persones que estan imputades o que estan acusades d'un delicte i que, per tant, el que persegueixen és exonerar aquestes persones de qualsevol mena de delicte. I, per tant, vostè entendrà que la forma d'intentar-ho evitar és dient, escolti'm, aquesta és una gravació consentida, cosa que no afirma Método 3 en el seu acord amb la denunciant, amb la senyora Sánchez Camacho. Método 3 el que fa és allanar-se vol dir acceptar tots els termes en què consta la demanda que ha presentat la senyora Alicia Sánchez Camacho. I, per tant, hi ha el reconeixement d'aquesta culpabilitat en funció de la demanda que se li ha presentat. Cosa diferent és la demanda que en el seu moment, o paral·lelament, presenta també el Partit Popular per l'encàrrec i per la realització d'aquestes gravacions. I aquest és un procediment que continua endavant. Per tant, puc entendre aquesta situació d'un cert neguit, però jo crec que s'ha de conèixer els termes exactes en què s'arriba a aquest acord, que és l'assumpció per part de Método 3 de tot allò que es reclamava per part de la senyora Sánchez Camacho. Per tant, per la seva part, en el moment en què hi ha el reconeixement de tots aquests fets és quan es considera oportú arribar a aquest acord, sense que això signifiqui aturar el procediment que ha iniciat el Partit Popular Català. Sí, però fixi's bé que jo no parlo de Método 3, parlo una mica de la sensació que ha quedat a l'opinió pública respecte al cas Método 3, que no sé si ara és el cas Camacho. No, tingui per segur que aquí no és el cas Camacho. Jo li vull recordar a vostè que qui porta, la primera persona que porta aquest fet coneixement dels tribunals i la policia és la senyora Sánchez Camacho. Primera circumstància. Per tant, és ella la denunciant. És ella la víctima. És ella la víctima. No és... Però vostès han pactat, senyor Rodríguez. És ella la víctima i hi ha una altra part que reconeix l'acusació que se li formula per part de la senyora Sánchez Camacho. Això és així o no? Hi ha una part que reconeix tot allò que la senyora Sánchez Camacho li reclama. És així? I, per tant, és un tema, des d'aquest punt de vista, tancat. No, perdoni, hi ha un acord de 80.000 euros, oblidem el tema i que la conversa no surti. Però que la conversa no surti és una decisió ja judicial. L'opinió pública el que considera és això, Aquesta ja va ser en el seu moment una decisió judicial. D'acord? Alguna pregunta més? Ja sé que no és una novetat, però en tot cas una valoració en la prèvia o en la víspera vigília del Pacte Nacional pel Dret a Decidir de la Comissió. No, valoració no pot ser valoració positiva de cap de les maneres. En primer lloc, perquè se celebra, s'usa el Parlament de Catalunya, que és la seu del representant de tots els ciutadans de Catalunya, per fer un acte que nosaltres considerem que és partidista, per un costat, per un altre costat ja es comença a visualitzar, com li deia abans, que per part de Convergència i Esquerra Republicana el que volen no és el dret a decidir a seques, sinó que el que volen és el dret a decidir la independència de Catalunya. I, per tant, això el que fa és que cada vegada hi hagi menys suports en aquest suposat dret a decidir la independència de Catalunya per part d'aquests dos grups. Veurem quin és el contingut de la reunió, quins són els acords que adopten aquests grups i aquestes entitats que assistiran, no? Però en principi nosaltres tampoc no n'esperem masses coses de positives per al país. És a dir, que l'endemà continuaran havent-hi a Catalunya els mateixos aturats que hi ha avui.
la qual cosa lamentem. És a dir, lamentem que el govern de la Generalitat utilitzi totes les seves forces en aquest camí i no l'utilitzi totes les seves forces en el camí d'intentar minimitzar els efectes de la crisi sobre els ciutadans de Catalunya i intentar millorar la situació dels ciutadans de Catalunya. No, evidentment que no, però vaja, és que tampoc ni estem convidats. Ni se'ns espera, ni hi serem, ni se'ns espera. Molt bé, això és tot. Gràcies.